La setmana passada, Iniciatives per a la Construcció i Obra Civil va demanar a l'Ajuntament de Torelló un increment econòmic de 400.000 euros per finalitzar les obres de la sala polivalent. L'Ajuntament s'hi va negant, considerar que no hi havia cap imprevist i per això va proposar a la constructora, que és andalusa, finalitzar el contracte de manera amistosa. L'empresa va acceptar la proposta i ahir mateix es va signar la resolució del contracte. Que aquesta oferta l'havien presentada ells, no era baixa temerària, era una baixa, doncs, de, si no recordo malament, d'un 18% aproximadament, i nosaltres entenem que el projecte està ben fet. L'Ajuntament en el seu moment totes les partides les va comprovar amb professionals i empreses, doncs, que es dediquen a fer el que fan, i per tant, doncs, enteníem que era assumible de poder-se fer. Se li sumen els temes de falta de tresoreria per part de l'empresa, s'hi sumen els temes de falta de desconeixement dels proveïdors que hi ha aquí, i s'adonen que si l'executen a la seva totalitat els suposarà amb ells un perjudici econòmic important. L'Ajuntament va apostar per un acord amb l'empresa per evitar contenciosos i també per donar agilitat al pròxim procés de licitació, per no perdre el cofinançament de la Diputació i el Pla de Barris. Nosaltres pensem que si demanem responsabilitats entrarem en contenciosos, segur, i llavors tenim una altra cosa que també ens apremia, que és les ajudes, doncs, que tenim econòmiques, que són d'un milió, pràcticament 1.200.000 euros, que són 600.000 de Diputació, que s'han de justificar el 2017, i 600.000 més de Pla de Barris, que el 2017 s'acaba Pla de Barris. A partir d'ara s'iniciarà un nou procediment d'adjudicació. A l'1.690.000 euros de sortida caldrà descomptar-hi la quantitat que ja s'ha pagat fins ara per l'obra executada, al voltant de 155.000 euros, més la baixa que va presentar l'empresa. El consistori confia que en el ple del mes de novembre ja es pugui donar llum verda a la licitació, de manera que les obres es podrien reprendre el mes de gener amb l'objectiu d'acabar pels vols del novembre de l'any 2017, dos mesos més tard del previst inicialment.